En aquest taller de vehicles elèctrics del campus científic d'estiu de l'UPC, els nois proven el funcionament de diferents motors. El Carlos és el primer en pujar-hi. Es el primero, bueno, no sé, ha estado bien. Ha sido un poco raro porque al principio pega como una especie de tirón, pero bueno, después la verdad que está bien. És un dels 120 alumnes d'ESO i batxillerat que participen en aquests campus. Venen de diferents llocs de l'Estat, principalment de València, Andalusia i Madrid, i són els millors de les seves promocions. El que vol aquest programa és orientar-los, veure què es treballa en cada una de les especialitats, en cadascun dels tallers, perquè tinguin més fonaments per jutjar què els agrada més o què els agrada menys. Tot i que sembla que alguns d'ells ja ho tenen bastant clar. Ingeniería mecánica y me gustaría dedicarme a la automoción. Coche, moto. Igual yo, una ingeniería automovilística con pues, Fórmula 1, coches de alto lujo y todo esto así. Hay que promover más que haya más chicas en todas las ingenierías, que siempre son los chicos los que predominan, pues también nosotros tenemos que tener un lugar. Un acelerador de pie para el motor de alta eficiencia y un acelerador de mano. Ells tenen una percepció de que la ciència és una cosa molt iniciàtica i avorrida, i aquí es tracta de dir que pot ser divertida i interessantíssima. És fascinant que a tu et paguin per treballar amb el que t'agrada. A l'UPC es fan 4 tallers diferents que tracten sobre vehicles elèctrics, robòtica, matemàtiques i energies renovables. Els cursos duren una setmana i, a banda d'anar a classe, els nois van a xerrades científiques i fan excursions.